Accident al tren de Sóller. Un cotxe ha quedat enmig de la via a l'altura d'Eusebi Estada. El comboi l'ha embestit i l'ha arrossegat uns 25 metres. El conductor ha resultat ferit lleu. La policia ha obert una investigació per aclarir què ha passat. Se li ha avançat i li ha fet un canvi de sentit. No sabem per quin motiu. El conductor pues, ha calculat, suposam que ha calculat malament els temps que tenia per poder fer el canvi de sentit i no li ha bastat. Però el cotxe venia i intentó esquivar un cotxe que estava aparcando i ahí fue cuando le dio el tren. Y lo trajo arrastrando hasta aquí, hasta la puerta de mi local. Un mes després de les torrentades, el Llevant de Mallorca intenta recuperar la normalitat, però no és fàcil. Alguns han perdut la casa, el cotxe o el negoci i demanen agilitat a les administracions a l'hora de pagar les ajudes. El govern simplificarà els tràmits per compensar els danys dels vehicles. A petició de l'Ajuntament de Sant Llorenç, s'eliminarà burocràcia presentant una declaració responsable. Comerços i empreses començaran a cobrar la setmana que ve. En total ja s'han presentat més de 900 sol·licituds. I finalment es repetiran les oposicions que havien quedat suspeses dissabte passat per ordre judicial. El Tribunal Superior ha aixecat la mesura de manera cautelaríssima. El grup d'opositors que pugnava perquè es repetís l'examen ha celebrat avui capvespre la decisió judicial i demana al govern que faci la prova el més aviat possible. Els bancs no hauran de pagar l'impost d'actes jurídics documentats quan concedeixin préstecs hipotecaris a l'Església i partits polítics. Per a demà s'han convocat concentracions a Palma, Mó i Ciutadella per protestar contra els vaivents del Tribunal Suprem. Un centenar de persones ja s'han concentrat avui a Hora Baixa a Barcelona, la primera en l'escalada de concentracions convocades arreu de l'Estat. Lluís Pons, el nen de Ferreries, malalt de leucèmia, ja té un donant. La notícia arriba després de dos mesos d'espera angoixant i de la multitudinària resposta de la societat menorquina. Les possibilitats de trobar una persona amb medul·la compatible eren d'una entre 5.000, però en aquest cas el tractament es basa en les cèl·lules mare d'un cordó umbilical. I la fira nupcial compleix enguany 25 anys, així que podem dir que celebra les bodes de plata. 82 empreses presenten els seus productes per a unes noces úniques, per a tots els preus i amb tots els capritxos. Les primeres parelles ja han visitat aquesta instal·lació al velòdrom de Palma i alguns, fins i tot, han donat la sorpresa als seus familiars davant les càmeres. Sí, queremos aprovechar el momento delante de toda la televisión balear para anunciar que nos casaremos en breves. Quien esté invitado ya recibirá su invitación.